Ja estem tots preparats i preparades. Estan preparats i preparades vostès? Sí. Els venim a presentar una obra de teatre que es diu Un passat de bojos. És una obra que han escrit els nens i les nenes de tercer B, han dibuixat, han assajat i el vestuari no se l'han fet però gairebé. Jo espero que els agradi molt, que disfrutin. Els hem demanat que parlin ben a poc, tot i que els nervis fa que a vegades corrin, i esperem que disfrutin. D'acord? Un fort aplaudiment. Vet aquí que en aquell temps que les bèsties parlaven, els arbres cantaven i les pedres caminaven, hi havia una muntanya. A baix d'aquesta hi havia un poble on es trobava un castell. En ell vivia la família reial, la reina, el rei i els seus fills, el príncep i la princesa. També tenien una gateta negra i rossa, anomenada Meritxell, que vivia amb ells. El rei era un home vell, gras i baixet, que sempre l'acompanyava al seu fidel bastó. Li encantaven els diners i s'estimava molt a la reina. Micuín, ens estem fent grans i hauríem de començar a pensar en el nostre futur i en els nostres fills. La reina era una dona vella, simpàtica, alegre i llesta. Sa majestat era preciosa, tenia el cabell castany i el portava recollit amb una xarxa de color vermell. La seva passió era ballar sevillanes. Xurri, tens tota la raó. Què hi podríem fer? El príncep era un noi jove, guapo i llest. Li encantava el taekwondo i jugar a les consoles. Mira que sóc guapo, sóc molt bon de taekwondo. I el millor amb la Nintendo DS. La princesa era una noia jove, bella i que només es preocupava d'ella mateixa i de les seves coses i de la gateta. Avui estic depre, internet va molt lent, crec que és un bon moment per anar de compres, no? La família volia celebrar un concert de rap on actuaven els bufons reials i com a taloners els cavallers del regnat, en honor de l'aniversari de la gateta Meritxell. La princesa va enviar a través del WhatsApp a tots els seus contactes el dia i l'hora del concert, sense adonar-se, i per desgràcia també va enviar el missatge a la bruixa, al bruixot i als dolents. Vaig enviar un WhatsApp a tot el poble per convidar-los a la festa. Estimadíssim poble, us convido a la mega party que farem per celebrar l'aniversari de la meva estimada gateta Mary. Perfecte. Envia. Ostres, no! He enviat el missatge als dolents a la meva llista també. Per fi va arribar el dia i l'hora del concert. La gateta va pujar a la torre més alta per poder veure les estrelles i la lluna. Va ser la primera en veure com venien la bruixa i el bruixot. Agafa-li les mans, bruixot! Ràpid, pugem-la aquí i marxem com una bala! Segresten a la princesa. Anem a ajudar-la? Sí! Pues aneu tirant, que jo tinc una partida pendent en la Nintendo DS i quan acabi vaig cap allà. La van portar fins a una cova, pujats en patinet, on hi havia un drac ferotge. Sense que ningú s'adonés, la gateta Meritxell es va amagar dins de la butxaca del preciós vestit de la princesa. En arribar a la cova, el drac va aparèixer i va dir: Hola, tinc visita, benvinguts a casa meva. La bruixa i el bruixot es van quedar bocabadats i van dir: Però
Però tu no ets un refroig? Tu no menges persones? Jo només menjo... Happy Meals. Però què? Ens estàs prenent el pèl, oi? Però si nosaltres mengem verdura, peix i fruita! Setmana de la fruita, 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 setmana de la fruita. Jo passo de tot això. Jo passo de tot això. A mi només m'interessa el meu mòbil i el meu WhatsApp. Deixa de ser egoista! La gateta, pensant-se que la bruixa vol fer mal a la princesa, surt de l'amagatall i li planta cara amb el dit. Meu, meu, meu. Surt del mig, gateta! Sort de la bruixa, gateta meva! La gateta li ensenya les urpes, el bruixot s'espanta i diu... Ah, gateta bona, gateta bona! El bruixot i la bruixa cridant diuen... Reforç, reforç! I els dolents, que estaven molt ben amagats, van sortir per ajudar-los. Gateta, no pots escapar perquè et tinc ben agafada. Dona una vareta i et deixaré anar. Vaig enviar WhatsApp a les fades perquè em vinguin a ajudar. Benvinguts a salvar-los, majestat. A mi m'agrada molt el ballet, per tant, aquí us ensenyo una mica. Els dolents es queden embobats amb la fada i el seu ball i amb la mirada l'avança. Princesa i gateta, sou lliures. Venim a pintar la cara als dolents. Portem maquillatge i crema. Porque yo lo valgo, lo real. Lo real, lo real. Son el rey, la reina, el príncipe y la princesa. ¡Somi! ¿Pero qué hacer? Yo també vull anar al castell. Pugem, recibe els bitllets, sisplau, ho anireu a fer. Anar al castell... Para, això és casa meva i la defensaré a tot boc de cinturó. Dius, si el draguer les nostres. On estàveu? Estàvem segrestades a la cova del drac. Ah, doncs seguiu-nos, que es portaré fins al rei i la reina. Pensa que quan anem al Liceu, per cada cop de peu que donis a terra ens donaran €1. No hi dolor, no hi dolor. Xurri, amor meu, que estic molt cansada. Per què no veies amb mi i així sentiràs el dolor que jo sento a les cames? Mi cuín, sóc massa vell i estic massa cansat. Xurri, si no fas ni brot, sempre estaré jo segur. Servei, servei.
sisplau. Ja li dono jo, ja li dono jo. No, ja li dono jo, ja li dono jo. No, ja li dono jo, ja li dono jo. Però si tu li vas donar la setmana passada. Però si tu li vas donar la setmana passada. Però si tu li vas donar la setmana passada. I si ho fem a sort, i si ho fem a pedra, paper i tisores? 1, 2, 3, pedra, paper, tisores. 1, 2, 3, ja. He guanyat, he guanyat! Si quedo jo, ara has de jugar contra mi. 1, 2, 3, pedra, paper, tisores. 1, 2, 3, ja. He guanyat, he guanyat! Tingui, majestat. Em podries portar un pastisset de xocolata? Ja, és broma. Para, mare. I si celebrem ara sí la festa? Princesa, envia un WhatsApp a la gent del poble i que vinc cap al palau. Ara va si le tuitees. La gent del poble rep el WhatsApp i es redirigeix cap al castell. Ja som aquí, ja hem arribat. Ja som aquí, ja hem arribat. Venim de festa al castell, amb la gateta Meritxell. Hola, majestat. Hola, gateta. Com esteu? Qui s'ha salvat? Meu, meu. Mentre les fades fan un encanteri perquè la gateta pari. 1, 2, 3, que la gateta pare. 1, 3, i no res. Estem molt bé, s'ha salvat les fades i el drac ens ha portat volant fins a casa. Visca, visca, que comenci la festa. Podríem avisar els bufons reials i el servei reial? Bufons, bufons, servei, servei. Un passat de bojos. La gent del poble, la Nerea i l'Ivan.